Bona tarda, Emilio. Què tal? No havia pensat mai que et pogués arribar a conèixer, però esclar, en aquestes altures ens trobem tots. I jo amb un arquitecte de la nova tornada de Figueres. Escolta'm, parlant d'arquitectes i de Figueres, com vas venir a parar tu aquí? Ui, és una història. En teoria, havia de venir un senyor de renom, Van Winterfule, dels Estats Units. Quan Dalí li va enviar la portada aquella del Time a en Guardiola, de l'any 64, deia que volia una cosa com aquesta. Va començar a entrar a mi i resulta que el Calais són el Calais. I, bueno, aleshores algú que em coneixia a mi, de Madrid, del Ministeri de Vivienda i coses d'aquestes. Jo havia sentit parlar en Cámara Niño, d'un catedràtic d'estructures. Correcte. Correcte. Sí. I em van posar en contacte, bueno, li van dir a Guardiola que hi havia un tio, jo, perdut en un poble de Múrcia que es diu Calasparra. Que jo conec per l'arròs de Calasparra. Només coneixia l'arròs de Calasparra, abans de conèixer el Pérez Piñero. Pues mira, allà un tio que després ho veurem en un vídeo d'aquest, que es diu Fede Luque, va estar l'any passat i va veure tot el que havia muntat el meu fill de la fundació i tot el rotllo aquest. Perquè els teus fills mantenen el record de la teva obra, no? I tant que sí, és el president de la fundació Emilio Pérez Piñero. Crec que el vaig veure sota la cúpula, el fill, fa poc temps, no? L'any 19 va venir el meu fill i va fer una xerrada convidat per mi i amb el recolzament absolut d'amic del Museu Dalí i va ser fantàstic. Sembla ser que això va estar ple de gom a gom i que la gent li va encantar, moltíssim. Molt bé, Fede. Ai, perdona'm, Emilio, quan vas venir cap aquí et vas trobar directament amb en Dalí la gala o amb qui va ser el primer contacte? Quan va venir l'Emilio. Sí, clar, l'Emilio. Bueno, això és una història també. Resulta que quan va venir aquí al primer contacte es va trobar directament amb el Dalí, que li van presentar. I una de les coses és que la gent no ho pensa, però tenien empatia. En Dalí i jo teníem empatia, molta empatia. I va ser un contacte molt fluid i molt empàtic i molt bo. I me va encarregar el que volia fer i li va ensenyar moltes maquetes, plano i moltes coses que portava jo. He sentit dir que ho portaves amb un maletí, com si fossis un viatjant català, però tu eres el viatjant de Múrcia, no? Sí, portava com això que porteu sempre els arquitectes, que són el cartó aquest, un plegable immens, ple de planos, fet a mà, Sí, però també portaves filferros, no? També portaves varilles. No, en aquell moment no. Vale. Has d'explicar quan portaves les varilles. A veure, jo havia guanyat d'estudiant, havia guanyat el Premi d'Estudiant l'any 61 de la Unió Internacional d'Arquitectes. Sí. I va ser el primer premi. I allà, justament allà, de 3 membres del jurat, hi havia un que era precisament Van Winterfule. I allà vaig conèixer aquest senyor, una eminència, però la gran diferència després, amb el temps, entre ell i jo, la forma de construir les estructures reticulars, cúpules i altres estructures plegables i no plegables. Ell, per resumir una mica, ell construïa tot això barra a barra. I que precisament en Fede Luque, que sortirà, totes les seves maquetes les fa així, barra a barra. Però jo feia un sistema que era amb el pentàgon i el hexàgon ja fet. I quan muntaves els polígons entre ells. Clar, els operaris tenien menys feina i més fàcil, no tan complicada. Que agafàvem un plano, un hexàgon, un pentàgon, un que sigui, ho ensamblava segons el plano. Però tu imagina els operaris construint pal a pal, barra a barra, cada un de que hi ha tota la cúpula. Imagina, que això així es va fer la de Montreal. Molt bé. I llavors
La primera cúpula, perquè ara la que tenim aquí és reconstruïda als anys finals dels 90, no? Per Paricio i companyia, la teva la vas portar aquí però l'havies premuntat al pati de Ca l'Esparra, no? Allà amb les gallines i tot el... Sí, mira, hi ha una revista Arquitectura Llurduí, crec que francesa, que allà, amb un article d'un arquitecte, que ara no me'n recordo el nom, sembla que més tard, molt més tard, va fer un article sobre això de la meva persona. I allà hi ha una foto on està totalment muntada al pati allà de Ca l'Esparra, totalment muntada la primera cúpula, la que jo vaig veure muntada després aquí. Sí. I després la segona ja no. Sí. Escolta'm, i abans de pujar aquí al cel on ara ens trobem, tu estaves viatjant entre Múrcia i Portlligat i Figueres, no? Anaves amb un cotxe de carreres, t'agradava la velocitat, no? Hombre, el meu cotxe, un Ferrari, un senyor Ferrari... Un Ferrari? M'agradava. Pujar al cel amb un Ferrari deu ser... Sí, tant, però la qüestió és que no me'n recordo exactament què va passar entre Torreblanca i Castelló, vaig tenir l'accident, no me'n recordo, però hi ha qüestió que sembla que algú no se n'adona, que aquí vaig estar a Portlligat, vaig estar a Mendalí i Lacroix i la seva dona, Mal Lacroix i la seva dona, i vaig dormir allà a la casa de Dalí de Portlligat, però el que avui sembla que han posat botiga, la part baixa, no on dormien ells, ho tenien prohibit, ningú entrava allà a dormir. Aleshores, després vaig venir aquí a Figueres, vaig supervisar la construcció de la cúpula, la primera capa, la interior, i això va ser el dia 7 de juliol de l'any 72. Aleshores, el dia 8 vaig marxar, molt content, i no sé què me va passar, però ja no vaig poder comptar més res. Però ara ens trobem aquí dalt, no? Hombre, sí, molta cosa. A mi m'agrada contar totes aquestes històries perquè va ser una etapa fantàstica de 30 anys de la meva vida. I això ens has deixat a Figueres, perquè tenim el millor de lo millor. Pues això m'agrada. Jo tinc un record fantàstic, tot i que he fet moltes construccions d'estructures reticulars, cúpules i tal, per tota Espanya, i alguns com Mèxic o Portugal, però a Figueres va ser una cosa... Figueres és la cirereta del pastís. Sí, de fet, la cúpula de Figueres és una de les poques que vaig fer no plegable ni desplegable, una estructura fixa, però que té la seva dificultat de calcular. Molt bé. Estic molt encantat de parlar amb tu, un arquitecte de Figueres. Jo també, mai m'hagués imaginat que amb la distància mental que ens separa poguéssim tenir aquesta conversa tan franca, Emilio. Encantat. I ens tornarem a veure. Gràcies.